Aquest diumenge viuràs la festa de Sant Jordi perquè coincideix amb aquests dies que estàs aquí a Barcelona i, sens dubte, és una de les festes més boniques que segur que hauràs viscut a nivell ciutadà perquè la gent surt al carrer, la gent es regala llibres, Sí, estic d'acord, és meravellosa. roses... Suposo que te n'han parlat, no? És meravellós. No No sabia que era, no sabia tants detalls. Però això quan és, dius? Això passa aquest diumenge, és Sant Jordi, Aquest diumenge no hi seré. ja no hi seràs. Doncs, No hi seré ja. per si de cas no hi eres. És una llàstima, però pel que dius sembla meravellós. És una llàstima que no hi siguis i si pots canviar els teus plans, pensa que és la festa més bonica que es viu a Catalunya durant tot l'any. Val molt la pena. He de treballar, tinc feina a Nova York. Bé, No doncs... Podem canviar potser la festa, que sigui el dissabte al matí, per exemple? Home, per Richard Gere nosaltres som capaços de canviar-ho tot. Ara! Seria una bona moguda. De tota manera, com que no teníem clar si t'acabaves de quedar pel dia de Sant Jordi o no, jo he gosat, aquí normalment els homes regalen una rosa a les dones, però jo goso regalar-te una rosa a tu i també un llibre, que és l'altre símbol de la Diada de Sant Jordi, un llibre sobre Catalunya amb les millors imatges dels paisatges més representatius del país i també de les seves tradicions. No tinc una rosa, però permetem que te la torni a regalar tu. Moltes gràcies. I jo l'accepto com a la pel·lícula Pretty Woman, Perquè, per cert, no hem parlat de Pretty Woman, podríem posar una miqueta la música, que no sé si és una música que Richard Gere està ja fins a dalt de tot d'aquesta música. La tens avorrida, Richard? Si m'avorreix? No m'avorreix, està bé. Perquè aquesta pel·lícula és... Tu creus que és la pel·lícula que més vegades han vist els ciutadans que tu has fet? És la pel·lícula que més èxit t'ha donat? Quina diries que és la pel·lícula que t'ha donat més popularitat?